El futur de l'antic recinte industrial de Can Ricard, al barri del Poblenou, ja no és una incògnita. L'Ajuntament de Barcelona ha aprovat avui un pla concret per a aquesta zona, amb què es preserva el 60% de l'estructura antiga i amb què, a grans trets, es convertirà en un espai obert al públic, el que fins ara era un recinte industrial tancat. Després d'un llarg procés de debat polític, tècnic i veïnal, aquesta zona combinarà en un futur activitats econòmiques, socials, culturals i industrials en un mateix territori. Can Ricard deixarà de ser un espai tancat per ser un espai obert, on hi haurà una combinació d'activitat econòmica, de residencial, d'activitat creativa i d'equipaments de proximitat, amb zones verdes i, diguéssim, aquest entramat com de carrerons que fa Can Ricard es mantindrà dins de tota l'estructura del recinte. El projecte municipal inicial sobre Can Ricard s'ha modificat en alguns aspectes incorporant suggeriments de les entitats i veïns de la zona. Algunes d'aquestes incorporacions han estat l'obertura del carrer de Bolívia i el manteniment d'algunes peces que recorden el passat industrial d'aquest espai. Hi ha hagut modificacions que s'han introduït, però jo no en diria modificacions, diria millores que s'han introduït en el planejament arran del procés participatiu. Han quedat algunes coses en el que no hem aconseguit arribar a un acord. En l'actualitat, al voltant de Can Ricard, ja hi ha moviment de màquines treballant en el que serà el futur parc central del Poblenou. Fons municipals han indicat que aviat es començaran a veure també màquines a dintre de Can Ricard, treballant per redissenyar l'espai.